Masterclass Becerra amb Santiago Niño Becerra. El preu dels lloguers, el preu dels aliments, el preu dels medicaments, el preu dels cotxes, molts temes que afecten la nostra butxaca i dels quals ara mateix en parlem amb el gran Santiago Niño Becerra. Ah! I de moment ho fem a rima de la Dua Lipa, que ja sabeu que fa uns dies corria per Catalunya fent una ruta vinícola i gastronòmica, i la vam veure fins i tot aprenent a veure amb un porró, que és una cosa com molt nostrada, que sempre ens fa il·lusió veure-la. Santiago, benvingut un dia més al Revolució. Com estàs? Bona nit. Què tal? Bona nit, bona nit. Bé. Escolta, avui parlem molt de preu de les coses, eh? A coses que ens afecten directament a la butxaca. D'entrada, una cosa que preocupa moltes persones, i vaja, en general, jo crec que ens hauria de preocupar bastant, que és el preu dels lloguers que està pels núvols, no? De fet, l'altre dia llegim un article que deia que llogar una simple habitació suposa pagar el que fa uns anys era el preu d'un pis sencer. Uh, què està passant com a economista? Quina és la teva mirada sobre això? Bueno, ja, ja, fa, ya fa uns mesos que parlem d'això. Eh, jo crec que és un, un, una, una història molt simple. Eh, estem al sistema capitalista i el sistema capitalista, per bé o per, o per mal, es regula per l'oferta de la demanda. Què ha passat amb l'habitatge? En l'habitatge, cuidado, eh? En l'habitatge, el destí és si no entro, eh? És a dir, no entro si és un destí per... per eh, es compra un habitatge per viure, sí. per eh, vacacional, per eh, inversió... És a dir, no entro. La demanda és més gran que l'oferta. Llavors, quan la demanda és més gran que l'oferta, el que passa és que el preu puja. Llavors... Eh, a, a més, a Espanya passa, una, passa una, història, una altra història i és que mai ha hagut, mai, eh? ha hagut una política de vivenda pública, com altres països, com Àustria o Països Baixos, no? Eh, una política de vivenda pública que s'ha preocupat de tenir habitatges de lloguer, eh, un lloguer social, un lloguer acceptable per, per la gent de renta la població de renta més baixa i, bueno, i, i allà funciona molt bé i no s'han disparat els preus com s'han disparat aquí. No estic parlant de, vi de vivienda de luxe, eh? que també hi ha a Austria a Països Baixos, però això és una altra història. Mm -hmm. Llavors, aquí no. Aquí, aquí ni el franquisme, ni el PP, ni el PSOE, ningú s'ha preocupat de posar en marxa una autèntica, total i real política de vivienda pública, amb la qual cosa en, en els darrers 15 anys i en els, sobretot en els darrers eh, 10 anys, la demanda s'ha disparat i, i l'oferta no arriba, amb la qual el preu puja. Escolta, quin, quin, quin hauria de ser el tant per cent del sou que hauríem de dedicar al lloguer o, o a la hipoteca? Perquè, segons que em diguis, ja sabràs bueno, què dir després, regla, no? Una regla no escrita... Una, però, però això... això eh, aquesta va economia ha d'estar per casa, però bueno... Sí, sí, bueno, no, a mi em van va comentar un directiu de l'antic Banco de Vizcaya, em va comentar que el banc, eh, t'estic parlant de fa un, un fotiment d'anys, eh, sí. tenia una regla no escrita al banc de no donar un crèdit a una persona que eh, pagués en crèdits més del 30% dels seus ingressos mensualment, eh? Eh, és a dir, aquest seria, si acceptem aquesta regla com vàlida, aquest seria un límit raonable. Això ho aplicava rajatable al Banco de Vizcaya. Eh? Eh, clar, si agafem això, aquesta regla vull dir, està superada moltíssim. De... Wow. Eh, jo me'n recordo que en l'última últim, bombolla, perquè això diuen que no és una bombolla, de la vivenda a Balears hi havia famílies que estaven dedicant el 53% dels seus ingressos a pagar la, a pagar la vivenda. Eh, llavors, clar, eh, ara, clar, tu em preguntaràs, bueno, però quan s'aturarà aquesta pujada? bueno, doncs com, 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 estem al sistema capitalista, aquesta pujada s'aturarà quan la demanda no pugui pagar els preus que li, que li demanen. Ja, ja que en tornes a, a, a posar-ho en aquests termes, i abans deies, i ho has molt clarament, no em poso jo, per exemple, és a dir, no entro en el tema de qui, a què va destinar la vivenda que s'està comprant o, o, el que mm -hmm. sigui, no? Però potser sí que ens hi hauríem de posar. És a dir, no és el mateix que, i parlo de polítiques públiques sobre la vivenda, aleshores, eh? no és el mateix mm. que jo em compri una vivenda per, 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 per viure-hi, que una directament, i faig servir la paraula amb tota la intenció, per especular, no? I ja no és el mateix si sóc una persona individual que si sóc un grup d'inversions, per exemple, no? No, però si hagués una, una política de vivenda pública que, eh, és a dir, amb diners públics, eh, amb diners públics es fessin construcció per llogar eh, amb uns eh, lloguers eh, dins de, que, que es moguessin dins un interval de les rentes mitges, i això, això es garantís. I, per altra banda, hi hagués eh, vivenda per especular, no hi hauria cap problema. Eh, és a dir, la, les persones que optessin a aquesta vivenda pública podrien optar eh, sense esperar 40 anys eh, i, per altra banda, persones que volguessin especular amb vivenda podrien fer-ho. El problema és que, com no hi ha aquesta vivenda pública accessible, és a dir, tot el, totes les vivendes, quan dic totes, dic totes, eh? És a dir, més igual que sigui el Passeig de Gràcia que nou barris. Mm -hmm. Són objectes d'especulació. Aquest és el problema. Clar, sí. Perdona, eh? Que, que esgotarem tot el temps amb això, pràcticament, però és un tema que, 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 que m'agafa molt de prop. Però, clar, estem parlant de, per exemple, a Barcelona, la quantitat de, de vivendes que estan buides sense que es facin servir, i d'altra banda, el preu està disparadíssim, el mercat... No, no sé si està funcionant com hauria de funcionar o si s'ha de regular d'alguna manera diferent, no? a, a veure, eh, una, altra, altra vegada. és a dir, ja sé què em diràs, eh, però... No, és a, a dir, a veure, el, sistema capitalista, quan tu compres alguna cosa, no et pregunta oiga, vostè a què dedicarà això que compra? Clar, però això, ho entenc per, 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 estem parlant d'un habitatge, que és, un, que és una cosa a la qual tenim drets, a suposa. llavors, llavors, si anem per aquí, llavors tindria d'haver un, intervencionisme uh del eh, estat, de l'Ajuntament, del del govern autonòmic, eh, en en el tema de la vivenda. A a mi m'ha arribat un rumor, no sé si és cert, eh, però a mi m'ha arribat un rumor de que el govern basc ja té al calaix una llei per gravar la vivenda buida a tot Euskadi, eh, dins d'unes normes, no? per exemple, no? Sí. Bueno, és a dir, si és veritat aquest rumor, la llei ja està al calaix, preparada per treure, però no l'han tret. Ja. Eh, n, n, n bueno, perquè això si, suposa donar un pas que implica intervenir, implica un intervencionisme. Jo, per exemple, jo no sé si Brussel·les permetria una llei com aquesta. No, no ho sé. Bueno, eh... el, el pa bé que està regulat, vull dir que hi ha un preu mínim pel pa, no?, Eh... Vull dir, hi ha l'abagat normal que té un preu i a partir d'aquí ja hi pots posar-hi el que vulguis i cobrar 400 euros per una barra, si vols. Sí, però, però tothom eh... té accés a un preu d'un pa determinat, no? Sí, exacte. Però jo crec que això no hi haurà cap organisme oficial, europeu o nacional, parlo del pa, eh?, que sí, sí, sí. ho critiqui. Ara, el tema de la vivenda, doncs, malgrat, que, malgrat que la Constitució espanyola diu que és un dret... Eh? Per això, per això, per qui anava? Sí, sí. Eh... Mm és un tema ja dir que eh? els, els dos únics països a Europa que de veritat funcionen el tema de la vivenda són Àustria i Països, països baixos. baixos perquè des del final de la Segona Guerra Mundial es va posar en marxa polítiques de vivenda pública mm -hmm. el, el Regne Unit també funciona bastant bé sí. eh, però la resta vull dir eh... M'he aturat especialment en aquest tema perquè sé que per molts oients és un tema especialment sensible perquè estan patint per arribar a final de mes i per poder pagar eh, sí. la hipoteca o el lloguer o el que sigui no? i estan veient com cada vegada la cosa s'està disparant i sé que ens preocupa Una altra, una altra qüestió que, que també preocupa sobretot a la farmàcia que està passant una cosa a la qual no estan acostumats que ara eh, de vegades falten medicaments no? i sembla que això seguirà sent així durant un temps Què està passant? Aquí... Aquí este es un tema, bueno, ¿sobre qué este tema están pasando las cosas? Eh, aquest és un problema que sembla que hagi sortit fa dos, dues setmanes o tres setmanes perquè la premsa va començar a parlar d'ell, però jo, jo conec una, una farmacèutica, eh, una, una senyora que, bueno, ell i, la seva, ell, ell i la seva família tenen quatre farmàcies a Catalunya i ja fa més... Bueno, fa pues, a la primavera de l'any 2022 que ja va, ja va començar a comentar que eh, hi havia falta els medicaments. És a dir, eh, perquè no ho sàpiga, quan una farmàcia, una farmàcia cada X temps per exemple la la, la d'aquesta senyora té molt molt moviment i cada dia fa una comanda de medicaments, eh, ho fan amb unes fulles. Uh -huh. Eh, aquestes fulles fan el, van al proveïdor, que el proveïdor són grans distribuïdors de medicaments que treballen, bueno, pues, en diverses, diversos varies laboratoris, varies farmacèutiques. Eh, aquesta aquesta senyora m'ha ensenyat les llistes de comanda de medicaments tornades per al per al, al proveïdor amb el paquet i, i al costat de, bueno, del 80% dels medicaments hi ha falta, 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 wow. falta, falta. És a dir, que ells no ho tenen. Ehm, quin és el problema? El I d'això no es parlava. I amb això acabem, no? Santiago? Per què? Que amb això acabem, perdona, amb això acabem. Sí, sí, sí. És a dir, quin és el problema? El problema sembla ser que són dos. Un, clar que és la manca de matèries primeres eh, per fer aquests medicaments i el consum que a Xina estan tenint de coses tan normals com més el paracetamol, per exemple. Uh -huh. És a dir, perquè per els entenem, l'Eferelgan, el Gelocatil, etc etc. És a dir, per una banda això. I en segon lloc, sembla ser, i, i aquesta és l'opinió d'aquesta senyora, que a, a Espanya, i això és veritat, el preu de, dels medicaments és més baix que en altres països i sobretot els medicaments més nous les farmacèutiques prefereixen canalitzar-los cap a altres països que són més cars directament i aquí, clar, aquí tenim un problema sobretot amb els medicaments més nous doncs seguirem pendents d'això. Com sempre, ens queden moltes coses per, per repassar, però com que tenim la sort i el plaer de tenir Santiago pràcticament eh, cada setmana al Revolució, en podem anar parlant. Santa, Santiago Núñez Serra, moltíssimes gràcies, com Molt sempre. Molt bé, gràcies a Una tu. Bona nit, bona, bona nit. Bona nit.